En la propera legislatura demanarem que es facin una revisió de tots aquests acords de lliure comerç. Per altra banda, sabem que estan venent massa sovint per sota del preu de producció i per tal de poder eh, dinamitzar i acabar amb aquestes males pràctiques demanarem a la comissió que posi en pràctica un observatori de preus dels preus, dels preus de, del sector primari, com per exemple també es va començar aquí a Catalunya i hem tingut primers contactes amb la comissió. Per tant, en aquesta legislatura volem un observatori de preus perquè Europa reguli aquests mínims, aquests preus mínims per tal de que els que els nostres agricultors deixin de vendre per sota del preu de cost. Després hi ha altres regulacions que impacten directament, com pot ser la PAC. Deixeu-me donar-vos algunes dades. Uh, la PAC arriba al 80% de tots els fons de la PAC, arriben només al 20% dels nostres agricultors i redemaders. I aquests 20% són grans terratinents, són ducs, com per exemple la duquesa d'Alba, que no treballen la terra, que no són el que estan impulsant la nostra sobirania alimentària, sinó que podrien dir que són pagesos de sofà i per tant demanem que el, també que la distribució d'aquests fons europeus arribi de manera molt més distributiva i arribi al nostre petit i mitjà agricultor i ramader.